Benvingudes a aquest seminari. Jo no sé ben bé la diferència entre seminari i jornades, un dia ho preguntaré, perquè una vegada en fent jornades i el que és igual per a totes és que la sala està plena i el contingut són de primeríssim nivell. Avui parlem molt de participació en les organitzacions, de fet farem una jornada aviat sobre la participació en les organitzacions, com són capaços de mobilitzar les persones, la seva intel·ligència per fer-les més eficients, i la prova està en que no cal fer molts invents perquè la clau està aquí. Jo no sé com ho vam fer des de fa temps, concretament des de 2013, que habitualment cada vegada la sorpresa és que el que aporteu té més mèrit i té més qualitat que l'anterior. Jo me'n recordo que van començar al principi temes d'alcohol, temes de millorar la intervenció en tècniques comunicatives, i s'ha anat millorant en una vida pròpia, perquè aquí el que fa el CEFE només és donar suport, una part molt petita de suport, i el motor està en la participació de les persones que esteu aquí, que aquesta és la gran lliçó que poden aprendre la resta d'administració. Comentava fa un moment que no totes les àrees o sectors o àmbits en el que l'administració avui està configurada trobem aquesta energia de persones que volen fer millor la seva feina. Al CEFE el que li toca és posar la seva part perquè això sigui possible, però una part molt petita, el motor, aquesta energia són de les persones i efectivament del seu cap, de persones que fan possible que això sigui real i viable. I això és el que jo entenc de la part més de comandaments o més directiva, fer possible que el que tenen les persones, aquesta possibilitat, pugui aflorar i es pugui convertir en elements de millora i per fer un millor servei. I aquest seminari té això. Jo vull felicitar aquesta idea feliç de portar aquesta persona que ve de fora, que parlarà d'apps, com ja sabeu, per millorar la feina. Això vol dir que totes aquestes veus que esteu en el tema tenim sempre la perspicàcia o la manera de saber què serà el que necessitem de cara al futur. Jo espero que les properes temporades, Marta, abans parlaven al mar, això sigui més real que mai, Teresa, i això pugui anar contribuint a millorar la vostra feina. En la qual cosa, moltes felicitats per mantenir una vegada més aquesta proposta. En el CEFE estem encantats, aquesta data de jornada de seminari la tenim marcada, perquè sabem en la dificultat que és omplir la sala, que serà una sala que estarà plena, com és aquesta, la qual cosa és el que volem, que serveixi d'alguna cosa el que fem aquí en el CEFE perquè millori la vostra feina. Moltes gràcies. Molt bé, doncs em toca a mi obrir i començar. De fet, obriré, ja comenceu vosaltres, de fet. Però, a veure, jo penso que, seguint una mica amb el que diu en Jesús, perquè no ens repetirem, jo ara no aclariré la diferència entre un seminari i el que anàvem fent abans, però sí que és veritat que l'espai on la gent es troba per discutir, sigui en petit format, sigui en format més ampli, sigui a partir d'una ponència, sigui a partir de l'experiència, sigui el que sigui, és el que possibilita que es faci la feina bé. I aquí tenim un bagatge que jo penso que ja no ens el nega ningú. En Jesús sempre diu que el grup de la gent de les MPAs té una característica especial. Jo abans ho deia als educadors socials quan anava a donar classes a la universitat, i deia que hi ha algunes característiques de la gent, del treball de la gent, de l'experiència de la gent, que els fa peculiars, els fa especials i els fa dignes de mirar, no? Dignes de mirar-los per veure una mica com treballen. És el cas de la feina que feu la gent de les entitats i la gent de la casa quan ens ajuntem i comencem a tirar endavant propostes com aquestes. Tenim experiències prèvies importantíssimes des del punt de vista del treball que s'ha anat fent amb les diferents trobades,
I aquest salt, que és un salt qualitatiu, que repeteixo, jo no definiré ara què és una cosa i què és una altra, perquè ho faria des d'un punt de vista acadèmic, i segurament això és la pràctica que ens ha de dir com ho hem de fer, però en qualsevol cas és un salt qualitatiu, perquè vol dir que anem a mirar cap a una altra banda, no per dissimular, sinó per veure com ho fan en un altre lloc. Jo aquí se m'acut, i perdoneu que faci el viatge pedagògic, se m'acut quan en les èpoques de la renovació pedagògica a Catalunya els mestres de peu pla se n'anaven, recollien diners entre ells, sobretot els mestres rurals, recollien diners entre ells per anar-se'n a Europa a veure què fan, per dir d'alguna manera. I aquest anar-se'n a Europa a veure què fan és el que ens possibilita que anem aprenent i anem avançant amb les coses que nosaltres anem fent i puguem contrastar i puguem tirar endavant propostes i projectes, etc. Jo crec que una mica en el tema que és molt delicat i que és molt important i que és molt interessant, per altra banda, de la relació que establim amb les entitats, fer aquesta mirada de com ho fan en altres llocs, què podem aprendre d'un altre, etc, etc, és fonamental. I aquí penso que hem vingut a això, hem vingut a aprendre, a veure què ens diuen, com ho fan amb altres indrets, i aprendre de com es treballa, de l'experiència que tenen. Però sobretot, i això és la segona part i em disculpareu perquè jo no em puc quedar tot el matí, però sobretot què estem fent nosaltres i a través dels tallers quines són les coses que podem aportar, que podem canviar, que podem fer avançar, etc. En aquest punt de trobada, permeteu-me dir-ho així, entre les entitats i l'administració. Si algun valor té, i avui més que mai em ve molt de gust dir-ho, el punt aquest de trobada entre les entitats i les mesures penals alternatives com a compliment d'una mesura, que és aquesta i que no és qualsevol, és precisament la manera com hem aconseguit treballar, la manera com hem aconseguit treballar no tant quan a organització, sinó quan a això, a enganxa, a trobada i a construir conjuntament les coses. No dic res de nou si en aquest espai, que ja n'hem parlat moltes vegades, sabem i diem que el que fem justament és això, no? construir coneixement a partir de pràctiques, a partir d'inputs de diferent mena. Però és evident que en el context d'avui és especialment interessant. I a més, tenint en compte que també les MPAs, en el marc de les MPAs, s'ha fet un treball molt acurat des del punt de vista ètic, des del punt de vista del compromís mutu. Per tant, aquella idea que diguem a vegades teòrica de la coparticipació, de la qüestió d'interpel·lar a l'altre, sigui entitat o sigui administració, per treballar conjuntament, aquí, en aquest espai en concret, amb el tema d'avui i en la trajectòria de les MPAs, jo diria que s'ha anat consolidant i s'ha anat fent una realitat normalitzada, permeteu-me dir-ho així, normalitzada en el sentit que ja ho portem a l'ADN de tota aquesta trajectòria i de tot aquest treball que s'ha fet, des d'en Marc i en Pius, ara amb la Marta, la Teresa i en Joan Anton, i la resta de la gent, i la resta de la gent que sou aquí a la sala i que la que no ha pogut venir perquè està fent una altra cosa. Simplement fer-vos el suport que convingui, perquè penso que estem fent una bona feina, i això, donar-vos ja la paraula i els fets a vosaltres, que sou qui construireu aquesta realitat a partir del dia a dia del treball que feu. Moltíssimes gràcies. Molt bé.